Avui som a la vinya de Mas la Plana, al cor del Penedès, amb un cel gris que potser tant de bo ens portarà pluja que tant ens ha faltat els darrers anys i en especial aquesta verema 2023. Ens trobem amb el Mauro Sirvent. El Mauro Sirvent és el responsable de la producció de raïm de les finques de Família Torres i m'agradaria compartir amb ell una mica com ha anat la verema. Aquesta verema ha estat marcada per dos fets a nivell climàtic que ens han condicionat molt. Un és la sequera que portem arrossegant aquí a Catalunya des del 2020. Sí, 2-3 anys de sequera, sí. I ja és continuada i per tant els ceps ho van notant, sobretot aquesta zona més central de Catalunya. I el segon fet ha sigut una onada de calor molt forta que hi va haver cap al 20 d'agost i així, sobretot va ser forta però va ser molt persistent, molts dies. Sí, insistent, sí. Aquí al Penedès, tota aquesta sequera que havíem acumulat, hem fet molta feina de poda en verd per intentar que les plantes anessin més tranquil·les, que els brots principals tinguessin una mica més de força. I tot això ve perquè al final no tenim aquestes pluges de primavera. No sé què en penses tu, però sembla que ens hi haurem d'acostumar, no? Què hem de fer per adaptar-nos? Hi ha alguna línia de clons que són una mica més tolerants als climes mediterranis. Això és interessant, no? Potser és una línia que no s'havia treballat mai, de clons que bàsicament es mostressin resistents a la sequera, no? I potser els propers anys la gran feina que tenim és aquesta, no? Triar els espècimens, les plantes, els clons que estiguen molt més adaptats a aquestes situacions, no? I tot això junt amb l'ajut del reg, no? Ens en sortirem. I tant que sí. Molt bé. Gràcies, Mauro, per aquesta estona i sobretot gràcies per la feina que fas tu i tot el teu equip, que això és el que ens farà tirar endavant. Vinga, ens veiem. Adéu. Hola, Quim, què tal? Hola, què tal, Josep? Ja tenim els blancs acabats, els blancs 23. Sí, ja són vins acabats de fermentar, sí. Molt bé, ha estat una verema diferent, singular, no? Ràpida, no? Sí, molt ràpida. La maduració va ser molt més curta que altres anys, després d'aquelles calors, aquells 10 dies de calor que va fer tan forta, que ens vam avançar una mica la verema i aquí va ser una mica la clau també d'aquest any, no? Amb això, bàsicament, el que vam voler és conservar la frescor dels vins, no? Potser aquest any treballar amb una mica menys d'alcohol als vins, de càrrega d'alcohol. Una miqueta és això, la idea era avançar-nos una mica per evitar vins massa madurs i massa graduació alcohòlica i preservar les acideses, lògicament. Sí. Això ens tensiona una mica a tots a nivell de feina, no? Perquè les veremes es fan més dures, perquè has de córrer, has d'estar molt a l'aguait de com està el raïm i anar ràpid, però bueno. Sí, realment, i no estem preparats a vegades, no? Les veremes cada vegada s'avancen més i ens hem de posar alerta amb això. Però bé, els resultats són bons, no? Sí, la qualitat és bona, al final l'estat sanitari del raïm està molt bé. Excel·lent, sí, està molt bé. I això ja és un tema important. I després que els vins, en general, els vins són frescos, són aromàtics, sí que tenen un perfil una miqueta més madur, però tenen bona boca i les acideses les hem pogut mantenir realment finalment. A nivell de boca marquen molt bé aquestes longituds, la tensió a la boca, l'acidesa, la frescor, i això és molt important. Què et sembla si tastem un negre? Vale, perfecte, som-hi. Tastem un negre del 2023 també, Josep? Sí, amb els negres enguany també hem hagut d'estar ràpids, no? Sí, una mica el mateix que ha passat amb els blancs. El que vam fer també avançar una mica la verema per evitar al final tenir vins massa madurs i perdre les acideses i la frescor dels vins que ara busquem actualment amb els vins, no? I a nivell de fruit, la veritat és que s'ha aconseguit, perquè els fruits no marquen gens sensacions de deshidratació, ni pansa, ni aquestes coses que pots pensar en una verema càlida, i la veritat és que els vins estan fragants, estan molt perfumats, estan frescos, i amb aquesta part de taní, granulós, d'estructura, que tot això anirem polint amb els propers mesos aquí a les botes. Sí, hi ha bona concentració també, i això també fa que els vins tinguin bona boca i siguin molt aptes per criança aquest any. Doncs molt bé, jo crec que una molt bona feina de tots els enòlegs i les persones que heu estat involucrades amb la verema. Gràcies, Josep. Ha sigut al final tot l'equip el que ha treballat molt en aquest sentit, no? Bé, això és la prova de que quan els equips tenen experiència, tenen coneixement, en tenen ganes, tenen iniciativa, tenen noves idees i sobretot voluntat i passió per fer uns vins excel·lents, es pot aconseguir. Malgrat totes les circumstàncies, sempre hi ha algun camí per arribar a fer vins d'una gran qualitat. Disfruteu dels vins 23.